Molt bé, doncs si us sembla, comencem. Això és una sessió de presentació d'un dels projectes que fem sobre educació ambiental per la transició energètica des de la Diputació de Barcelona. És el projecte de 50-50 d'estalvi energètic a escoles i instituts. Crec que ens veieu a tots tres aquí a mà dreta de la pantalla. Jo sóc l'Enric Coll, que sóc el cap de secció d'educació i participació ambiental de la Diputació, i les dues tècniques que us donen suport al projecte, que ja estan aquí, la Míriam Romero. Hola, bon dia. I la Sílvia Llimós. Bon dia. I després us compartim, bueno, us comparteixo també ara un momentet, us fixo un momentet. Ja teniu a la Renata, l'empresa Raons Públiques, i a l'Estel, de l'empresa Entesis La Bola. També les dues empreses que ja després us explicarem ens donen suport també en el desenvolupament del projecte. Bon dia, Renata. Hola, bon dia a tothom. I bon dia, Estel. Hola, bon dia. Molt bé. Un momentet. Val. I llavors, si us sembla, comencem. Si voleu, si a través del xat, doncs, si voleu comentar qualsevol cosa o qualsevol pregunta, l'aneu fent, i després, si no, en tot cas, farem una ronda de consultes a la part final. I si també voleu anar compartint, doncs, a través del xat, doncs, qui sou i d'on veniu, doncs també benvinguts, sobretot perquè en el cas del municipi hi ha més d'un centre que veniu del mateix municipi, per tant, doncs, fins i tot podeu crear una mica de xarxa, diguéssim, val? Doncs això, avui us explicarem aquest suport i això que dèiem. Dono pas, doncs, primer tot a la Míriam Romero, que us explicarà, doncs, en què consisteix aquest projecte i què us implica i què esperem que aconsegueixin aprendre els alumnes aquest curs que ve 23-24. Gràcies, Enric. Doncs hola, bon dia a tothom que està aquí ara, que participem d'aquesta reunió. Alguns ja ens coneixem, ja són cares conegudes d'escoles que hi han participat i altres doncs, us apunteu per primera vegada. Aleshores, en primer lloc, bueno, abans de presentar aquesta diapo, sí que és això, és un projecte que nosaltres oferim al catàleg de serveis, en el que els diversos ajuntaments demanen i ens sol·liciten el suport tècnic, en aquest cas, per dur a terme aquest projecte a diverses escoles als vostres municipis que esteu aquí ara en aquest moment, no? Aleshores, aquest projecte, el principal objectiu que té és, bueno, té com un doble objectiu. D'una banda, com veiem aquí, incentivar l'estalvi energètic a les escoles i, de l'altra banda, per tant, això implica una reducció del consum de l'equipament i, de l'altra banda, l'altre objectiu és un objectiu pedagògic, un objectiu en el que es treballen diversos continguts en relació amb l'energia, que després ja veurem una mica més detingudament. ¿Vale? Però, bàsicament, el que volem és enfocar aquest projecte en aquests dos objectius. Aleshores, ara entrarem una mica més també. Com ho fem? Doncs, bàsicament, com a idea esclau, conceptualment, seria, d'una banda, la metodologia que s'aplica és una metodologia innovadora, és una innovació, que ara explicarem en què consisteix aquesta metodologia 50-50. Vale? Bueno, bàsicament ho veieu aquí, però després hi ha un esquema que crec que queda més clarificador, per tant, m'espero. D'altra banda, també important com a idea clau, que és un projecte que pretén que sigui un projecte d'escola. No només que es faci en una classe, sinó que s'impliqui tots els mestres, el claustre i les diferents persones que formen part d'un equip d'una escola. No? També el menjador, el consergeria... Ai, perdoneu, que he posat el dit. I després, una altra idea molt important també és que l'Ajuntament... És a dir, això, la idea és crear comunitat, tant el que seria dins del centre, com deia, implicant a diferents actors que viviu dia a dia en el vostre centre educatiu, com també més enllà, vale? Com també amb l'Ajuntament. Per tant, també es demana la implicació i participació, ja sé que anem tots una mica així de bòlit, però també hi ha un espai per l'Ajuntament, vale? Per crear comunitat i crear xarxa en el municipi. Passem diapositiva, Enric, si us plau. Aquí és el que us deia, d'acord? Aquest és el concepte innovador. Aquesta és la metodologia pròpia, diguéssim, del projecte. I en què consisteix? Consisteix en que, en primer lloc, l'escola i l'Ajuntament signen un compromís, un conveni, que en principi l'hauria d'haver signat ja, vale? Si no, després ja comentem, en el que a partir de les mesures que aplica l'escola per reduir l'estalvi, evidentment, quan és una escola primària, qui paga les factures és l'Ajuntament. Per tant, aquesta disminució de consum, en principi, hauria de revertir en una reducció de la factura econòmica, en termes econòmics. Per tant, qui paga les factures és l'Ajuntament. Es fa aquest càlcul, es calcula quin és l'estalvi econòmic que s'ha assolit a través de les mesures implementades al llarg del curs
I d'aquest estalvi, si per exemple són 100 euros, doncs 50 euros és un estalvi per l'Ajuntament i l'altre 50% se'n va i reinverteix en aplicar mesures a l'escola. Enric, s'ha passat la diapo, no sé si ho has fet per algun motiu, però si pots tornar... Vale. Doncs bàsicament és això. Aquesta seria la metodologia que s'aplica. Aquest càlcul es fa a fi de curs, després ho comentem, però bàsicament com a idea clau m'interessava que tothom sapiguéssim com funciona el mètode o metodologia 50-50. Vale? Passem de la diapositiva. Aleshores, actualment, en aquesta edició, amb la catàleg 23-24, el projecte de 50-50 hi ha 12 municipis i de moment 26 escoles participants. Vale? Aquests municipis, com veieu, estan marcats en diferents colors. Després veiem també que cada municipi hi ha des d'una escola fins a 5 màxim que participen per municipi. Aquests colors, com veieu, hi ha una empresa de suport diferent. Hi ha el color una mica més fosc, Bagà, Collsuspina, Lliçà d'Amunt, Malgrat de Mar. L'empresa adjudicatària i referent vostra seria l'Estel de la Bola. La persona referent de Diputació és la Sílvia, la meva companya, vale? Que seria que portaria sobretot aquests municipis i aquestes escoles. Això no vol dir que si algun moment la Sílvia, pel que fos, no està o qualsevol cosa, també estaria jo. I a la inversa, els que veieu de després amb un color una mica més fluix, vale? Doncs l'empresa adjudicatària Raons Públiques, que hi ha aquí la Renata, i la persona referent principalment, o la major part del temps, doncs també en aquest cas seria jo. Vale? Però a la inversa igual, el que us comentava, que depèn de càrregues de feina o diferents motius, doncs estem les dues, la Sílvia i jo. Avancem. Aleshores, ara en quin punt estem? Dit això, no? Qui som, com funciona, en quin punt estem? Doncs ara encara no hem començat el projecte, però una mica aquí vaig posar la imatge, t'has avançat, Enric, aquí vaig posar la imatge de la maleta perquè també era molt adient perquè ara comencem les vacances, no? Representa, però bueno, fent aquest guinyo a les vacances, però ens toca preparar el projecte abans de marxar de vacances. Per tant, necessitem diferents elements perquè al setembre estigui ja tot preparat, vale? Per poder començar, de veritat, començar en plan efectiu al setembre. Què necessitem per preparar el projecte? Ara sí, passem la diapo. Doncs necessitem, en primer lloc, el compromís que us comentava. Vale? Aquest compromís és un compromís que nosaltres des de Diputació li vam enviar a cada ajuntament i, en principi, cada ajuntament s'ha de posar en contacte amb l'escola per signar doncs, aquest conveni compromís en el que s'explicita també, a part de quan es redueix el consum, doncs aquest 50% que va cap a l'escola, doncs també explica tots els diferents passos del projecte. Una altra de les coses que necessitaríem que estigués abans de començar el projecte al setembre és, ja veureu després quan acabi, però calendaritzar les diferents activitats. Si no m'equivoco, al centre hi ha entre 5 i 6 activitats que tenen lloc al centre durant tot al llarg de tot el curs i el que seria molt interessant és que ara en aquests dies, abans d'anar de vacances, poguéssim ja tenir, si no la data concreta, molt, molt ja lligat aproximadament quan serien les diferents activitats. També pensar en l'equip energètic. L'equip energètic és l'equip del centre que s'encarrega de dur a terme les diferents actuacions del projecte. Aquest equip pot estar conformat, hi ha diferents tipologies, pot estar conformat per diferents delegats de diferents cursos o pot estar conformat per una classe, un grup classe. Normalment s'aconsella que siguin com a màxim un grup classe de 20 alumnes, 25 alumnes. Bé? Una altra cosa important a pensar abans de marxar de vacances doncs és això, qui és la persona referent del centre. Ara estem aquí unes persones de les escoles, però no sabem, no? Hauríem de confirmar si les persones que assistiu ara en aquest moment sou les persones que després són les referents del projecte en el centre. I dues coses més. D'una banda, la sessió de drets d'imatge. Nosaltres, quan fem les diferents activitats, doncs podem fer fotografies, podem fer aquestes coses, però si no tenim un permís conforme com a diputació, tenim el dret d'imatge, no podem després fer-les públiques ni a les xarxes, ni si després al final de curs tenim idea de fer algun muntatge de vídeo o fer algun muntatge de fotografia, tampoc ho podem fer.
Aquest és un punt que costa bastant d'obtenir perquè als centres a vegades teniu el vostre dret d'imatge, però no és el mateix que el dret d'imatge de Diputació. O sigui, nosaltres tenim una necessitat de tenir un paper de Diputació, que també ho seguim, ho tenen els ajuntaments, o us enviarem a vosaltres en cas que no ho tingueu. ¿Vale? I per últim, l'últim punt important és que ara ha entrat en vigor el nou currículum escolar i aleshores hem mirat de fer, doncs, ja veureu després, ho explicarà l'Enric, una mica veure de quina forma encaixa el nou currículum escolar amb aquest projecte, de forma que bueno, té molts avantatges, és una bona oportunitat per poder fer més transversal encara aquest projecte a l'escola i després per determinar en quins punts o en quines competències o en quins àmbits ho podeu inserir molt fàcilment, independentment del projecte. És a dir, una cosa és el projecte i les activitats que fem, però això no treu que es pugui ampliar i pugueu fer moltes altres actuacions amb altres classes o bueno, doncs és això. A veure, passem. Això és el que us comentava de l'escola del compromís, que això ja ho hem enviat a l'Ajuntament i en principi ho hauríeu de tenir. Passa. I aquí una de les coses importants a tenir en compte és que ens trobem a vegades que hi ha escoles molt implicades en el projecte que han dut a terme moltes actuacions, però pel motiu que sigui o perquè a vegades no dona temps o han començat una mica tard, no es reflecteix a la factura l'estalvi econòmic assolit, tot i que hi ha hagut un gran esforç. Per aquest motiu, en aquest enguany hem incorporat una nova, bueno, una petita frase, no? Doncs per considerar que encara que no hi hagi un estalvi econòmic considerable o no hi hagi estalvi econòmic, tot i així que hi hagi un retorn simbòlic per part de l'Ajuntament. Aquest retorn hauríeu d'anar pensant en funció, si sou ajuntament, si heu de reservar uns calarons per a aquest projecte, doncs anar pensant més o menys al voltant de què podríeu destinar doncs, per fer aquest reconeixement econòmic al centre. Vale? Seguim. Bàsicament, si ets una escola o un institut, el que dèiem, això ja ho hem comentat, que en què consisteix? És bàsicament en promoure a canviar els hàbits energètics a la comunitat educativa, a tota la comunitat, que això ja ho hem comentat, constituir l'equip energètic, seguir la metodologia 50-50 per l'estalvi energètic i en cas que siguis institut, com l'institut és l'ens responsable de pagar les seves pròpies factures, serà el propi institut qui haurà de fer la comptabilitat energètica. Per fer aquesta comptabilitat, nosaltres us proporcionem, en cas que sigueu ajuntaments i en cas que sigueu instituts, un Excel per introduir les dades de consum dels 3 anys anteriors i també l'any en curs, diguéssim. Passem. Aquest és un full que us passarem a les escoles avui quan acabo la reunió, que és el que es comentava de la calendarització. Sí que he posat, abans de començar el projecte, les diferents coses, no? És com una mena de llista de checklist a tenir en consideració abans de marxar de vacances i després el document, veieu aquí a les diferents activitats que ara us presento, i hauríem d'anar intentant fixar ja una data per poder passar-li també a l'empresa. Aleshores, les diferents activitats que després ja parlarem detingudament és la presentació del 50-50 al claustre, que això és a principi de curs. Aquí teniu la durada també. Després de l'activitat de presentació al claustre és la formació al personal de consergeria i neteja. Vale? Això ja veieu que és entre setembre, octubre i novembre. I a l'octubre ja comencem amb els alumnes, amb l'equip energètic, que haurà d'haver estat definit ja abans de començar el projecte. Per tant, fem la primera activitat un recorregut energètic. Ara simplement és una presentació, després entrem punt a punt, que això seria com cap al gener. El joc de l'activat entre febrer i març també és una horeta. I ja passem al tancament. Vull dir que perquè es feu una idea, diguéssim que són 1, 2, 3, 4, 5, aquestes 6 activitats que us comentava, i amb l'alumnat, 4. Vale? Aleshores, important, qui és la persona referent del centre? I ja ens haureu de, després de la reunió, quan ho tingueu clar, ens ho comuniqueu. Aquí és el que comentàvem també. Això són les diferents coses que comentàvem abans d'anar de vacances. Aquest és el document de sessió de drets d'infants, vale? Que si no el teniu ja us el farem arribar.
i ha de ser individual. De cadascun, o sigui, necessitem un document de sessió de drets de cada alumne que formi part de l'equip energètic. Això passo la paraula a l'Enric, que és l'encoratge amb el nou currículum. Sí, això, això hem preparat una fitxa. Ara us ho explicaré breument, però tot això ara no ho llegiré. Són quatre diapositives amb molt de text, no ho llegiré. I us ho tindreu de documentació. Simplement us ho expliquem perquè ho veiéssiu, perquè això també és novetat d'aquest any. El projecte 50-50, cada cop ens n'hem adonat més, que tot i que anés en origen amb una component fonamentalment ambiental, d'estalvi energètic i, per tant, d'estalvi de recursos i, en definitiva, mitigació de la lluita contra el canvi climàtic, evidentment, el fet de treballar-ho dins d'un centre educatiu, dins de l'àmbit escolar, doncs, una component educativa i pedagògica innegable. Podríem dir que també el 50-50, 50% té una part ambiental i 50% té una part educativa. No? Llavors, justament com que ara molts dels centres, arran de l'aprovació de la darrera llei educativa, esperem que no tornin a canviar, doncs s'obre una oportunitat amb el nou currículum educatiu on els aspectes de canvi climàtic, educació ambiental, són molt més centrals i tenen molt de més de pes per justament facilitar-vos, tot i que segurament els centres que esteu aquí ja són centres motivats i interessats, doncs, facilitar-vos com feu la vinculació d'aquest projecte, que potser us ve una mica de fora, amb el vostre pla educatiu de centre, amb la vostra programació, doncs us hem preparat aquesta fitxa on hi ha la descripció de l'ancoratge o la relació del projecte 50-50 amb el currículum educatiu. D'aquesta manera, doncs, si esteu fent ara, justament fem la reunió avui, ara que heu acabat el curs i comenceu a preparar el curs vinent, doncs perquè quan esteu fent la programació del curs vinent, veure on us pot encaixar aquestes activitats que avui us explicarem des del punt de vista de currículum i que aquest projecte té una traslladació directa a nivell curricular que, per tant, respon perfectament al currículum i el podreu fer una activitat, diguéssim, que en plena coherència. Val? Tindreu, tant si sou en primària com en secundària, la descripció tant de les competències clau com de les competències bàsiques i els indicadors competencials. Aquí només ja dic, apunto algunes de les coses. Tindreu també una descripció de les competències específiques per cada àrea de coneixement. O sigui que el projecte incorpora tot això en major o menor mesura. I aquí sí que doncs, bueno, són temes que també us poden donar pistes perquè entre activitat i activitat que explicarem, també l'escola, com apuntava al començament la Míriam, pot aprofitar i treballar aquestes temàtiques i, per tant, doncs, si també teniu previst activitats vinculades amb alguna de les competències o després veurem dels sabers concrets, doncs podeu vincular el projecte més fàcilment perquè us encaixarà o tindreu més la lògica. I la idea sobretot és que intentar parlar un llenguatge que des de l'àmbit vostre, des de l'escola, ens entenguem més, perquè nosaltres a vegades parlem de quilowatts, CO2 i coses d'aquestes, i això, en principi, és una matèria que us costa. No és la vostra pròpia i a nosaltres hem de fer l'esforç, per tant, d'adaptar-nos a la vostra realitat. Aquí el mateix amb el SABES, ho passo ràpid perquè sapigueu que tindreu tota aquesta fitxa molt desenvolupada i, per tant, això us facilitarà, doncs, la idea és facilitar-vos la feina en la mesura del possible, si pot ser així. Doncs, això, si ja ho teniu més per la mà, doncs cap. D'acord? Doncs ara sí que torno la paraula a la Míriam. Moltes gràcies, Enric. I ara sí, passem a explicar una mica més detingudament les diferents activitats del projecte, ¿vale? Que ja ho hem vist a la calendarització, però allà era per posar la data. I aquí és una mica per explicar el que ja hem comentat abans, els diferents punts. La primera seria la presentació del claustre. ¿Vale? Aquesta presentació és una hora que s'hauria de programar entre setembre i octubre, que és la primera activitat que anirà l'empresa, les dues empreses, a les diferents escoles. ¿Vale? És una activitat que coordina que farà dinamitzar l'empresa. I bàsicament l'objectiu és presentar el projecte al claustre de l'escola. Per tant, sí que serà interessant que s'involucrin doncs, el màxim de professorat possible que pugui assistir-hi per estar al corrent doncs, del projecte i de com, amb el que deia l'Enric també, del currículum, no? D'algunes potser classes o aules que encara que no sigui l'equip energètic, però com d'alguna manera es podrien treballar també aquests continguts a nivell pedagògic. La segona activitat que hi ha prevista és entre l'octubre i novembre, que també és una horeta de durada, i és la formació al personal de consergeria i neteja. També serà l'empresa que anirà al centre per fer aquesta formació. I, bàsicament, l'objectiu és treballar sobre l'estalvi energètic a l'escola, no? En aquestes coses també, com, doncs, per exemple, si són els encarregats d'obrir i tancar portes o les llums, tot això doncs, és important que estigui involucrat amb el projecte d'estalvi.
I també explicar-los les diferents tasques a anar desenvolupant durant tot el curs, no? Com per exemple això que dèiem, l'obertura tancament de portes, el control de les instal·lacions i també, per què no, doncs, explicar i col·laborar amb l'alumnat. No? De fet, a la tercera activitat, que és la visita, el recorregut energètic que s'ha de preveure de fer a l'octubre i també és una horeta de durada, moltes vegades els conserges són qui acompanyen també en aquesta visita i és molt enriquidor, perquè realment són a vegades qui més coneixen com funciona tot i on estan les coses i com... Aleshores, el recorregut energètic consisteix també en ir a l'empresa, consisteix en l'equip energètic que s'hagi conformat, farà com una mena de diagnosi i avaluació de tot l'edifici. Vale? Doncs miraran diferents ítems, com si les observaran, doncs, si les llums estan enceses, apagades... Faran un primer recorregut dels diferents punts clau per observar. Vale? Aleshores, podran fer una avaluació de doncs, com està el sistema de calefacció, com funcionen, si els ordinadors on s'engeguen, si estan molta estona o no, si hi ha diferents espais que estan il·luminats amb llum artificial quan potser hi ha llum natural i no caldria, doncs una mica observar tot això. Vale? I en aquesta mateixa recorregut energètic se us dotarà d'unes motxilles energètiques, les motxilles 50-50. Aquestes motxilles tenen diferents elements, vale? un oxímetre, un batímetre d'endoll, un termòmetre, per al llarg del curs vosaltres també anar aprenent mesures, de diferents mesures de que us ajudi doncs, a veure com es, quin és el consum i com reduir-lo. Eh? La quarta activitat... Aquí, si em permets, Míriam, una cosa, potser fer èmfasi en com es constitueix l'equip energètic i qui pot conformar l'equip energètic. Pots explicar una miqueta? Sí, bàsicament és el que comentava al principi també. L'equip energètic, a veure, normalment la major part de centres fins ara feien diferents participants a diferents cursos. No? Intentar ser un projecte de centre és interessant que puguin participar a diferents cursos. Aleshores, a cada delegat de la classe o ecodelegat o com ho tingueu configurat, després s'encarrega també d'explicar a la resta de la classe i la resta del centre quines són les diferents activitats que estan fent. Vale? A vegades això és una mica difícil doncs, pel tema aquest, que quan hi ha una classe se la salten i és difícil combinar-ho a nivell d'horari. En alguns centres el que opten és per fer un grup classe que sigui l'equip energètic. Doncs no passa res. Que no passi de 25 alumnes, perquè si no és una mica difícil fer totes les activitats. I aleshores aquest grup classe és l'equip energètic que també s'encarrega d'explicar a la resta de companys del centre doncs, tot el que van avançant en relació amb el projecte. Això dependrà de les vostres calendaris, de com vosaltres ho vulgueu organitzar i possibilitats també. I també en relació a diferents projectes no?, que porteu al llarg del curs, que s'encaixa més amb un projecte que ja teniu que existeix o amb un altre. Bueno, això és una mica... sentit que vosaltres veieu com us encaixa millor. I aquí és important, tot i que el projecte té com unes pautes una mica preestablertes i activitats ja fixades, sí que hi ha una sèrie d'elements que s'han d'adaptar i personalitzar i us heu de fer vostres en cada centre. És a dir, i forma part d'aquest equip energètic, a quins alumnes va dirigit, i a partir d'aquí llavors com s'organitza la programació de les activitats, doncs això és un àmbit que cada escola, cada institut doncs, decidiu com ho voleu fer. I en funció d'això també, doncs, les persones dinamitzadores, la Renata i l'Estel, adaptaran els continguts perquè hem fet projectes en centres que hi ha un equip energètic format per delegats de primer. No sé si hi havia algun cas algun d'infantil, no? Em sembla sí, que tant. Sí. D'algun cas d'infantil, però de primer a sisè, a primària, i tampoc és el mateix en cas d'institut, doncs, que siguin els de primer de l'ESO, o sigui, fins a arribar fins a un equip que també hi hagi alumnes de batxillerat, evidentment, a nivell de continguts i d'activitats a fer o de coses a explicar, o si només us centrem doncs, en un curs concret a quart o a tercer o a cinquè de primària, i en el cas que només hi hagi una línia no hi ha tant de problema, però quan hi ha dues línies, doncs també s'ha de veure com encaixa o qui pot fer l'activitat. Nosaltres us podem donar suport amb una, però potser després el propi centre podeu desdoblar-la i acompanyar els alumnes a fer una altra part de l'activitat. Però sí que el plantejament és que l'equip energètic, no només per una qüestió de dinàmica, de ser poca gent, un grup classe, però perquè la part de l'itinerari, que és anar per l'escola mirant coses, i la part del pla d'acció, molts nanos parlant alhora, fent moltes coses alhora, no és molt operatiu, en sentit de dir, no tots ho veuran i, per tant, aquí sempre la idea és que aquest equip energètic sigui corretge de transmissió per explicar als altres què hem vist,
I aquí sí que podeu generar oportunitats o situacions d'aprenentatge amb altres grups de dir, ah, doncs nosaltres també anem a comprovar, anem a mirar, o que vulgueu. Això ja cada centre és diferent. I aquí també hi ha un element, avui no ho explicarem gaire, perquè ja vam fer una reunió només pels ajuntaments prèvia en aquesta, on l'Ajuntament també podeu intervenir aquí, és a dir, des del punt de vista de dir, oh, doncs mira, també us volem explicar, com que la gestió energètica és de l'Ajuntament, doncs aquí l'Ajuntament també pot tenir un paper, en aquest sentit que diem de comunitat, que l'Ajuntament en principi li donem un paper que no és només aquest conveni que hem explicat al principi, no? Que també és un paper més de relacionar-vos amb vosaltres i explicar doncs, com gestionar l'equipament, etc. I per tant, aquests elements més personalitzables heu de ser vosaltres, conjuntament amb l'Ajuntament, doncs, que ens dieu com ho podem fer i com ens podem adaptar. I aquí, en la mesura possible, doncs, si us ho veureu amb l'acció final, doncs, podem ajustar cosetes. Vale? Davant. Sí, en aquest sentit, també a apuntar que és interessant que l'equip energètic sempre sigui el mateix. És a dir, a vegades ens trobem amb alguns centres que fan un trimestre un equipet, un segon trimestre un altre equipet. Si hi ha un bon traspàs i hi ha d'això, jo crec que pot funcionar. Però si cadascú, com fa una part independent de, i no ha fet l'anterior, jo no ho aconsellaria en cas que poguéssiu també. Vale? Passem a la següent activitat. Vale, una vegada hem fet la visita i hem reconegut el nostre equipament i hem vist doncs, quines són les cosetes que podem localitzar per millorar, doncs definim el pla d'acció. El pla d'acció consisteix en detectar aquelles coses potencialment millorables i doncs, definir-les en actuacions concretes i com ho farem. No? Doncs aquí també l'empresa dinamitzadora, l'encarregada de dur a terme aquest projecte, també anirà al vostre centre i us ajudarà i fareu conjuntament aquest pla d'acció d'actuacions molt senzilletes que pugueu fer entre vosaltres. Aquí, clar, aquí què passa? Aquí passa que algunes de les actuacions sí que és vosaltres com a centre ho podeu efectuar, ho podeu fer molt fàcilment, no? Com per exemple actuacions del tipus de canvi d'hàbits, no? De posar gomets o posar cartells o recordatoris o fer, no sé, responsables de cada classe que al sortir vegin si la llum està apagada o no. O sigui, aquest tipus de coses penso que es poden dur a terme i es pot anar actuant durant el curs. No? A partir de gener que tinc el pla d'acció, això ja es pot anar instaurant. Però hi ha un altre tipus d'actuacions que potser és més d'infraestructura del centre o canvi de lluminàries o calderes o tot això, que l'executor no sou vosaltres directament, sinó que depèn de l'Ajuntament. En aquest cas, doncs, anotar qui executa o qui hauria de fer aquesta acció, però tenir-la anotada. D'acord? Quan acabem el curs i veiem quin és l'estalvi assolit, penseu que haureu de triar una d'aquestes actuacions bueno, amb l'estalvi que tingueu, amb el 50% que reverteix el vostre centre, podreu aplicar alguna mesura amb aquests diners, vale? Sigui més tipus de material, de canviar bombetes o bueno, a diferents necessitats, o un toldo o cosetes d'aquestes. Vale? Aquest, mira, m'he adelantat, no? Bueno, doncs això, bàsicament, i després és important, amb aquest pla d'acció també, a l'equip energètic, el que ha de fer, i penso que és molt important també, és donar a conèixer a tota l'escola què és el que està fent. Vale? Això sí que amb cartells, amb xerrades, amb presentacions, no sé, en funció de les vostres, com us organitzeu i com ho feu, però és important que tota l'escola sàpiga què està passant i pugui participar de les diferents actuacions. No? Si, per exemple, posem un cartell que la porta quedi tancada, doncs l'equip energètic us anuncia que una de les accions serà aquesta, col·laboreu, contribuïu. Vale? I després hi ha hagut també molt bona... Bueno, sí, en aquest sentit també trobo que és molt xulo de fer, però a nivell també una mica més cap enfora de l'escola o inclús dintre de l'escola, però sí que hi ha, per donar a conèixer aquest projecte, doncs s'han fet això, programes de ràdio o anuncis o doncs, tot això, doncs també per donar-ho a conèixer d'una forma una mica més diferent que no sigui un cartell i també és molt interessant. Vale? Doncs es van aplicant aquestes mesures i amb les motxilles que teniu podeu anar, continuar mesurant i veure què està passant. Aquí hi ha un exemple de diferents actuacions que poden servir d'inspiració. Doncs el que dèiem, no? D'assignar diversos ecodelegats, que serien els encarregades d'apagar llums, les portes, això que comentàvem. Mira, doncs aquí teniu algunes idees, no? Fer la competició, veure quina classe tanca sempre els llums, penjar enganxines als llums per recordar-nos d'apagar-les o els ordinadors. Els ordinadors ara hi ha aquella màquina, no sé com es diu, que estan tots endollats, no? I també, que normalment no està a les aules, que està en un altre punt, i també doncs, observar-ho, veure com que quedi apagat a la nit, per exemple. Els cartells, bueno, tot això que ja comentàvem. Continuem?
I doncs de cara a febrer-març, per fer un recordatori de tots els coneixements assolits i continuar treballant en tema matèria energètica, doncs hi ha el joc activat. És un joc, també dura una horeta, vale, que es fa amb l'equip energètic. En aquest cas, bueno, després ho comentem, i bàsicament bueno, és un joc bastant divertit per a equips, que es tracta doncs, d'afiançar els coneixements que hem anat treballant al llarg del curs, no? Amb temàtiques energètiques. Ja es tracta d'un doncs, seguit de diferents proves entre diferents equips i bueno, sí que s'ho passa molt bé i té molt bona acollida. Aquí també mencionar que nosaltres des de Diputació, o sigui, aquest joc el porta l'empresa i feu aquesta activitat aquest dia en concret, però nosaltres des de Diputació tenim crec que 5 o 6 jocs que es podem prestar també com a ajuntament. I, és a dir, l'ajuntament el sol·licita i li podem prestar al centre. Si, per exemple, diu, ostres, mira, doncs va venir aquest dia l'empresa, vam fer aquest joc, però m'agradaria repetir-ho amb l'altra classe, no? Perquè és un grup classe de tercer i a l'altra classe també ho volem fer. O coses d'aquestes, nosaltres us el podem cedir. Vale? Podeu demanar, s'ha de demanar via ajuntament i el podeu tenir. Normalment, 2 setmanetes a fer el préstec del material. D'acord? I després ja, al final, tipus maig-juny, aquí vaig posar ADM i quan ho vaig posar tenia molt clar què volia dir. Crec que era data modificable o alguna cosa així, no sé molt bé què volia dir, però era alguna cosa de la data. Bueno, bàsicament és el tancament. Aleshores, aquí el que hi ha previst és fer com 2 tipologies de tancament. Vale? D'una banda, un tancament tipus valoració, en el que l'equip energètic doncs, fa un recull de tota la feina feta durant tot el curs i fan una valoració, no?, de com els ha semblat, com ha anat, aspectes a millorar, quins són els resultats que creuen que han assolit, perquè comencem a tenir ja... Nosaltres anem demanant les dades a l'Ajuntament i comencem a tenir dades que no són tancades perquè no són definitives fins al setembre, però bueno, comencem a tenir una idea de la tendència. I es tracta doncs, de fer aquesta valoració. Aleshores, com a tancament, la proposta, a part de fer aquesta valoració, nosaltres el que proposem, depèn de com us encaixi millor, o el que hem anat veient que encaixa, és fer diferents tipus de tancament, que hauríem d'anar pensant ara ja a principi de curs. D'una banda, hi ha 3 tipus de tancament. D'una banda, és aquest que deia, vale? Que és aquest tancament en què només participa l'equip energètic i es queda com tancat en l'equip energètic que ho treballen ells, vale? Que després ho poden dir als altres, a la resta del centre com ha anat, però bueno, seria una horeta d'activitat i ho farien ells. I després, la segona opció seria que fan igualment aquesta avaluació, fan igualment aquest exercici de veure com ha anat durant tot el curs, però participa tota l'escola o una part important de l'escola. Aleshores, aquest equip energètic és l'encarregat d'explicar en aquesta festa de tancament tot el que han fet durant tot el curs i l'avaluació a la resta de l'escola i després fem una petita actuació, bueno, sigui com, en aquest cas hi ha una fotografia de clown, teatre, poden ser diferents activitats, vale? Més lúdico-festives. I la tercera opció seria anar més enllà i compartir aquesta avaluació entre diferents centres del mateix municipi. Vale? Doncs acordar doncs això entre els diferents centres, fer una jornada de tancament conjunta en el que cada equip energètic explica, no només poden venir alumnes també del centre, no només als alumnes que puguin venir al centre, sinó també a l'altra escola, quina ha estat la seva experiència i quina és la seva valoració. Vale? Intercanviar entre diferents centres la seva experiència i després finalitzar també amb una faceta una mica més lúdica, també tipus això, tipus clown, tipus teatre o el que pugui sorgir. Vale? Serien aquestes 3 propostes que us fem per anar pensant bueno, de cara a l'any vinent. I després... Si em permets, sí. Míriam, aquí 2 coses importants. Una, que comentant, són aquests elements que teniu total autonomia com a centre per veure com us encaixa millor. I 2, aquest és, també és un moment on torna a intervenir, on torneu a tenir relació amb l'Ajuntament. Aquí en aquest moment és on, tant des de la Diputació, però especialment l'Ajuntament, demanarem que es faci un reconeixement als alumnes i es faci, per tant, un retorn, un primer retorn des de concepte, no? A través d'uns diplomes i a través dels estalvis assolits. És a dir, doncs, l'Ajuntament us reconeix que aquest curs heu fet una feina que està
assolint, i falta consolidar, però ja tenim uns estalvis assolits i, per tant, aquest reconeixement des de l'Ajuntament, perquè al final és el que els nanos visualitzen com a la implicació o aquest objectiu, aquest resultat que s'estava buscant. I després també és important pels alumnes per una miqueta lliurar a l'Ajuntament aquest pla d'acció amb les propostes que impliquen l'Ajuntament o fins i tot fer la proposta ja a l'Ajuntament de dir, escolta, els diners que volem invertir, els volem invertir en posar un toldo, en posar no sé què, en posar no sé quant. Doncs és aquest moment de connexió entre els alumnes i l'Ajuntament, el regidor o els tècnics, de, ei, i per tant l'Ajuntament una mica, si voleu, aquí permeteu als ajuntaments, es vegi obligat una mica a posicionar-se i a fer un bon retorn als nanos i dir, escolta, sí, doncs farem cas i us escoltem i mirem què esteu proposant, no? Perquè si no, a vegades els nanos poden sentir una mica, han fet una mica tot un treball que se'ls ha promès que hi hauria uns resultats i no saben segur si això hi serà i no hi serà. I, per tant, ho visibilitzin. Crec que és honest i correcte des del punt de vista també, tant des del punt de vista de l'Ajuntament com des del punt de vista educatiu pels propis nanos. Per tant, aquí és un moment també que aquest acte hi participi l'Ajuntament, crec que és important i que ells tinguin preparat per poder fer aquest retorn i puguin rebre aquest reconeixement. Sí. I aquí, en relació amb el que deia l'Enric, no? Que d'aquest pla d'acció i d'aquestes actuacions que teniu previstes o que voleu fer, el centre doncs, sí que s'hauria de triar una d'aquestes o un parell en funció dels estalvis que s'hagin assolit per comunicar-ho a l'Ajuntament. Això el que passa és això, que el tema del càlcul d'estalvis va una mica més en retard. No? Aquí podem tenir una tendència, podem saber com estem més o menys, però no és definitiu. I la dada més definitiva la tindrem al setembre del 2024. Aleshores, és important no oblidar-nos, no? I és important la primera tasca i coseta a fer al setembre del 2024 és, mira, nosaltres som al centre i la cosa interessant és també fer-ho amb l'equip energètic i conjuntament amb l'equip energètic hem decidit que volem invertir els diners que ens doneu en aquesta actuació i comunicar-ho a l'Ajuntament. I a partir d'aquí ja, doncs ja, bueno, ja l'Ajuntament ja faria aquest retorn i aleshores ja sí que quedaria ben tancat el projecte. Aquí, si aquest informe, això ho decidiu abans, no passaria res, perquè pot passar que alguns nanos, per exemple, agafeu nanos de 6è, per fer l'equip energètic, el curs següent ja no hi són al centre aquests nanos, sinó només seu primari al centre. I, per tant, dius, home, aquests nanos ja no podran decidir al setembre del 2024 en aquest centre què volen, quina acció volen fer. Llavors, això que heu de valorar, si aquesta acció la tenim més o menys decidida, pendent d'acabar de definir aquests estalvis consolidats, però bé, és que res que ho tingueu present, que el timing de tenir aquestes dades més definitives a vegades s'enredeix una mica. Mm-hmm. I ja està, fins aquí la presentació. No sé si teniu comentaris a fer o dubtes.